Avui som a Altafulla, a la botiga de Capravo, que és una de les botigues més importants que en tenim aquí al Baix Camp, al Camp Tarraconès. El que estem fent aquí és un acte d'agraïment amb tots els productors que hem començat a treballar en aquestes comarques, que són 22 nous productors i unes 133 noves referències que estem treballant a la nostra botiga de Capravo Altafulla. Capravo vol ser de la terra, en aquest cas estem a Altafulla, Capravo vol ser d'Altafulla. Vol desenvolupar aquest projecte fent una mirada cap a les terres en les que estem. Només se m'acut una paraula que és que estigui al·lucinat, no? Però a més, al·lucinat molt agradablement. Faig una valoració, diríem, espectacular, o sigui, espectacularment positiva. És una cosa que realment fa país i la gent n'hauria de ser conscient. Des del punt de vista d'una petita població com és Altafulla, està envoltada de petits productors, des de calçots fins a embotits, vins, productes del territori. És d'agrair, és de felicitar que puguem trobar productes de tan a prop de casa al mateix Altafulla. Sincerament és estupendo, no? Tu entres per la porta i el primer que veus, que ressalta és tots aquests productes d'aquí. Hi ha el meu, hi ha els nostres, hi ha els d'altres cooperatives. És un lloc privilegiat perquè la gent ho veu directament i fa molt de goig. És una oportunitat gran perquè d'aquesta manera ens dona sortida al nostre producte d'una gran qualitat. Nosaltres pensem que al client el que li agrada és triar. Hi ha molta gent que li agrada el producte local i, a més, diguem-ne, es creïn sinergies amb els productors de la zona. Jo crec que és una cosa molt important, que s'havia deixat bastant i estem molt il·lusionats. Este tipo de acciones permiten que el consumidor, que a lo mejor no se puede trasladar, ¿no?, a 200 kilómetros, por ejemplo, donde estamos, o tal, pueda conocer ese producto y cuando lo compara realmente apuesta por él y va a repetir, que es lo que está pasando. Molts pregunten, quan els expliques el que és, compren, proven i de moment portem un mes i té una bona acceptació. Pescado fresco de Vinalova. L'oli de Vila-seca al Capravo. Si voleu embotits tradicionals, Veniu a Capravo d'Altafulla. Les millors avellanes del Tarragonès les trobareu a Capravo. L'oli d'oliva verge extra dels productors de Cambrils al Capravo d'Altafulla.